Bé, hola a tots. Avui venim a parlar del Tikka RX-P. És un frontal de la gent de pèls, ja coneixeu la marca, una marca de gran prestigi i molt experta en la construcció de frontals. Què tenen de particular aquests frontals? Doncs tenen de particular la incorporació de característiques tecnològiques ben particulars que, francament, és difícil de trobar amb altres marques i que aquí ho tenen molt ben posicionat. Una de les característiques tècniques és el sistema Reactive, o Reactive, digueu-li com vulgueu. Què té de particular aquest sistema? Doncs molts de vosaltres ja el coneixeu. En faig una petita explicació. La idea és que tingueu la quantitat de llum que necessiteu en el moment que la necessiteu. Dit d'una altra manera, no és el mateix estar mirant un mapa que estar mirant dins d'un bosc, que estar al mig d'un camí llarguíssim sense cap tipus d'obstacle davant i mirant a l'horitzó. La quantitat de llum que necessitem per mirar un mapa, que està molt a prop nostre, òbviament, és molt poca. I la quantitat de llum que necessitem per veure o mirar cap a l'horitzó és el màxim possible. El sistema Reactive el que fa és regular a través d'un sistema electrònic la quantitat de llum que nosaltres necessitem, perquè ell sap si té davant o no té davant un objecte. Què més puc explicar d'aquest frontal? Doncs aquest és un frontal que podeu carregar a través d'un sistema USB. És un sistema que, òbviament, el podreu utilitzar els que tingueu el cotxe amb aquesta sortida en el cotxe, en l'ordinador o a qualsevol carregador que tingui una entrada USB, que pràcticament ho són tots. Però només això? No només això. Estem carregant una bateria de liti. Això el que ens dona és, d'entrada, una dada molt important. Gastarem 0 piles. I gastar 0 piles vol dir 0 impacte ambiental. I això és una gran notícia per tots. Segona qüestió que podeu fer, doncs a través de la llengüeta, a veure si sóc capaç d'obrir-la, aviam, tinc poques ungles, ara. A través de la llengüeta i òbviament, incidint o entrant el nostre cable i connectant-lo al nostre ordinador, si us baixeu una aplicació de la gent de pèls, és fàcil trobar-la, entreu dins de la pàgina web de pèls i us baixeu l'aplicació, el que aconseguireu és personalitzar clarament el vostre frontal, de manera que, depenent de l'activitat que vosaltres realitzeu, podeu fer que aquest frontal tingui o moltíssima llum en un moment determinat o tingui una quantitat de llum molt estable a lo llarg de tota una nit. De fet, és un frontal que a 80 lúmens aproximadament, dels 115 que té, ens donaria fins a 10 hores de durada ininterrompuda. Això vol dir tota una nit, com us podeu imaginar. Poca cosa més, és un frontal que pesa 115 grams, que és molt, però que molt resistent a l'aigua. La veritat és que és sorprenent. Pots pràcticament tindre'l submergit i el frontal continuarà funcionant perfectament. Incorpora un LED lateral que ens donarà l'estat de la nostra bateria. La idea és que quan està en verd tens la bateria plena, quan està en taronja tens una mitja bateria i quan està en vermell és obvi que està arribant l'última càrrega. Poca cosa més. Frontal explicat, espero que el tingueu en compte. És molt petit i és molt confortable. També és veritat que aquesta goma, a partir de la part de cap, el converteix en un frontal molt estable, és difícil que boti, queda molt ben ajustat. Poca cosa més, vale? Vinga, ens veiem i fins una altra.